Bé, Isaac, conta-mos des de la Niuada. Avui parlem de llocs de treball que hi ha per a poder cobrir, no? Conta-mos. Pues sí, primer de tot, ara, arrel de les notícies aquestes que hem vist, m'agradaria també donar-vos les gràcies per fer notícies certament positives, perquè al final aquest matí estava jo esmorzant i he estat 15 minuts veient la tele i tot eren notícies negatives que dius, home, així m'aixeco regular. En canvi, hi ha moltes més notícies en el món. Sí, senyor. Gràcies. Llavors, no res, comentar-vos que la subvenció a la que estava el nostre projecte, que és una subvenció de Labora, que es diu Empace, aquesta subvenció l'han renovada, llavors nosaltres continuarem amb la nostra tasca un any més, estarem fins l'abril del 2022. Llavors, arrel d'aquesta ampliació de la subvenció, clar, necessitem incorporar nou personal. Llavors tenim una convocatòria oberta d'un procés de selecció que busquem en aquest cas 4 persones. Comencem per al perfil que no requereix una titulació molt específica, que seria d'auxiliar administratiu, que seria jornada completa, així a l'oficina d'aquí de Benlloc. És un perfil administratiu, tasques de comptabilitat, gestió, tasques una miqueta d'aquest sector. Després tenim 3 perfils que serien una miqueta més específics, en el qual el primer seria un perfil d'una persona que ajudés a la constitució d'empreses, que tingués un perfil amb experiència en aquesta ajuda, en aquest seguiment, que conegui perfectament el pla d'empresa, com funciona, en fi, que hagi treballat certament en una empresa i que alhora tingui aquestes inquietuds o aquests valors socials que compartim des d'ací, des de la Niuada. Les bases de tots aquests processos les podeu veure a la pàgina nostra de la Niuada o bé a la pàgina de web de l'Ajuntament de Benlloc, també. Ho dic per si n'hi ha alguna persona que ens està veient que li pugui interessar, que les pot consultar així més detallades, perquè aquí només farem una síntesi global d'aquestes posicions. És fantàstic que hi hagi ofertes de treball i que es puga manejar, no? O sigui, que hi hagi un poc d'oferta, que és el que desitgem, entre altres coses, perquè la gent que vagi a treballar o es queda a viure allí o proper d'allí, però reactiva l'interior de la província, que és fonamental. Clar, de fet, nosaltres ara passarem a ser 8 persones en plantilla. Llavors, el que fomentem és que pugui vindre la gent així a treballar i tenim perfils amb una qualificació específica i d'altres amb una qualificació universitària, que sí que també estan molt ben remunerats. Llavors, és com pots exercir la teva professió per la qual has estudiat una quantitat d'anys i la pots exercir en un municipi més rural, en aquest cas com Benlloc, directament, tot i que la Niuada engloba els municipis del Pacte, com la seu està a Benlloc, l'activitat principal es desenvoluparà així i alhora les excursions i les activitats que anem fent en els municipis del voltant. Doncs Isaac, enhorabona per continuar un any més la tasca que esteu fent. Moltes gràcies. Fins d'ací 2 setmanes. Molta sort. Adéu, Isaac. Adéu, Isaac. Gràcies. Ofertes de treball que teniu en la pàgina web de la Niuada per si vos interessa. 4 llocs de treball. Ofertes de treball. Això és el que interessa en els pobles d'interior. Claro, que hi hagi treball per a poder plenar els pobles i oferta.